Seria era un nen que tenia una malaltia que es ficava vermell per cap motiu. Però... Atxim! Què ha estat això? Vaig a pujar a mi escalons? Atxim! Qui és el que esternuda tant? Per què estàs tan constipat? Jo no, per què? Doncs per què esternudes tant? És una malaltia, però jo no estava mai constipat. Atxim! I tu per què et pots estar en vermell? Perquè tinc una malaltia que em poso vermell. El començament d'una nova amistat. I se'n van anar a casa dels avis. Rum, rum! I va tornar amb el cotxe. Rum, rum! On està l'Arnau, l'esquelet? Per què hi ha tanta palla? Ding-dong! Es tornaran a veure? Ton, ton, ton! Marc Santiago, Jan Reixac, Eric Allende, Ashley Muñoz, Mireia Comelles. En Marcel i l'Arnau eren dos nens, un que es posava vermell i l'altre que es tornava. Eren amics inseparables. Però un dia l'Arnau es va mudar. On és l'Arnau? Hi havia una vegada un nen que es deia Marcelí, que es posava vermell sense motiu. En Marcelí anava pujant esglaons mentre anava sentint uns estornuts. Atxim! Que estàs constipat. Jo? No. Què dius? No, jo estornudo sense motiu. I tu, per què estàs tan vermell? Jo no, me poso vermell sense motiu. Atxim! Atxim! Perdona. Toc, toc. On és l'Arnau? En Marcelí i l'Arnau, uns amics inseparables. Però qui és que està tan constipat? Atxim! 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 Com és que estàs tan constipat? Jo no, per què? I per què tu estàs tan vermell? Perquè tinc una malaltia. Jo també tinc una malaltia que és estornudo quan menys m'ho espero. Tinc una malaltia que em posa vermell quan menys m'espero. Com et dius? Jo, Marcelí, i tu? Arnau Rasclet.
n'hi ha cap al meu. Sèrio? Sí, ho sento. Adéu.